Hola, bueno, soc Ivan Moreno Castaño, soc el que has començat a ser un poquet el que és l'Horta del Llop. L'Horta del Llop, el nom del barranc que tenim ací, que és el barranc del Llop, d'ahir el nom. I res, si tot això ha vingut un poquet en la filosofia de tornar al cultiu tradicional de tota la vida i, a més, de fer-ho de manera tot ecològic. Res, en aquests moments ho tenim tot de forma en conversió ecològica, ens queda un any per aconseguir el certificat, però bueno, si estem treballant en productes que la gent des de xicoteta, quan els nostres avis tenien 1 o 2 anyets, ja existien i ara aquestes llavors les hem recuperat i estem tornant-nos a plantar també. Nosaltres fem tot producte de temporada, no fem res de fora de temporada i venem tot el que és verdura d'aquesta temporada i un poquet de fruita que tenim, que també fem nosaltres. I bueno, podeu trobar-nos tant per Instagram com per Facebook en l'Horta del Llop, en la pàgina de la Mancomunitat de l'Alcoià i el Comtat, i bueno, funcionem que nosaltres passem una llista setmanal en tots els productes que tenim i vosaltres feu una comanda de lo que tenim, lo que vos agrada. I res, després repartim a domicili tant dimarts com divendres i bueno, i això és un poquet el nostre funcionament.